ja com hem dit altres vegades, hem fet una activitat aquí fora de progrés. L'activitat ja ha acabat. Que no voldries que es traslladés el ple. Perquè és el ple convocada, és només entrar al campo. Com hem entrat altres vegades, som veïns de Cardedeu, tenim dret a entrar. Vull dir que voldria que, home, que m'asseguressin. No et preocupis, hem estat passant fred. Serà únicament d'escoltar o de fer presència. Si hem aguantat el fred allà... Hem estat dues hores aguantant el fred, perquè se'ns ha negat un local i no hem fet fred. Sàpiguin que no poden intervindre en el ple, ni tan sols al final perquè no s'ha demanat per escrit, que jo en tingui coneixement, com a mínim. Per la resta, doncs espero que tothom puguem comportar-nos adequadament. Sisplau, per això, en el silenci. Gràcies, Crec que no tenia cap més pregunta a respondre, per tant seria el torn de les preguntes per part de l'oposició. Heu alterat l'ordre democràtic. Senyor secretari, faríeu favor de dir-me què toca ara, perquè és que jo segueixo la normativa... I és, va escoltar el poble. Fa dies que indignats de Cardedeu estem informant de la xerrada quina sanitat vol. Retallades, privatització i mites sobre la salut pública. A càrrec de Carles Montaner, professor de salut pública, infermeria i salut mental de la Universitat de Toronto. Prevista per demà, dilluns 24 de novembre, a les 19:30, al CECUCA, Centre Cultural de Cardedeu. Doncs bé, lamentem informar-vos que l'Ajuntament de Cardedeu, el dia 22, a dos dies vista de la xerrada, ha revocat l'autorització d'ús de l'espai públic, citant amunt, argumentat que han tingut constància a través dels cartells que han vist pel poble que la xerrada no s'ajusta a la sol·licitud que ens van presentar l'Ajuntament per l'autorització de l'espai CECUCA, perquè a l'instància van demanar al local que va presentar una entitat del poble, es deia Indignats de Cardedeu, eren col·laboradors i els cartells apareixien com organitzadors. De fet, a cap lloc del cartell diu que organitzin Indignats de Cardedeu, i sí que diu, amb el suport de Cardedeu per un món millor, que han col·laborat demanant un espai públic i mai no s'ha amagat de fer-ho amb nosaltres. Segons l'Ajuntament, la sol·licitud de l'espai s'ha fet d'una manera improcedent i revoquen l'autorització per a l'ús del CECUCA sota l'advertiment d'imposar sancions i multes coercitives en cas d'incompliment. No entenem què pot haver passat quan fins i tot a la web de l'Ajuntament estava penjada l'activitat i explicitaven que l'organitzava Indignats de Cardedeu amb el suport d'una entitat. La relació amb l'Ajuntament i amb l'alcaldessa en particular ha estat sempre respectuosa. De fet, en una reunió anterior ella mateixa em va dir que donat que som d'un col·lectiu ciutadà i no pas una entitat legalment constituïda, podíem fer reserva de qualsevol espai públic a través d'una entitat del poble com així ha estat. Per què ens neguen l'ús d'un equipament municipal que paguem amb els nostres impostos? La raó que donen no té cap consistència. L'única explicació que trobem és que el govern de CiU, a Cardedeu, li molesta que Indignats de Cardedeu promogui una xerrada sobre sanitat en els moments que corren. Cal recordar que CiU, en el ple de l'Ajuntament municipal del mes de setembre, es va abstenir en la moció contra les retallades en educació i sanitat a Cardedeu, que varen presentar els Indignats a l'Ajuntament, una moció que va recollir conjuntament diferents grups municipals que comprometia un seguit d'actuacions de carrer institucional i que va ser aprovada per majoria. Dos mesos després no ens consta que el govern hagi fet res i fins ara ha callat quan li hem demanat informació. Amb quina autoritat invoquen la normativa per suspendre la sessió d'un local per un acte públic quan el mateix govern incompleix el mandat d'un ple municipal? Quan complireu la vostra palabra i els vostres compromisos morals? La moral vincula al ciutadà. Complir amb els ciutadans, mai amb els partits. Bona nit. Camproví, sublicenciat en farmàcia i màster en salut pública i he efectuat part de la meva recerca fins recentment amb el grup de recerca en desigualtats en salut, que és un grup de recerca vinculat a la Universitat Pompeu Fabra.
La xerrada d'avui, el que hem volgut parlar és del dret a la protecció de la salut, del sistema sanitari català i de les amenaces que suposen les retallades i algunes de les mesures complementàries. En primer lloc, el que hem situat és que tenim un bon sistema sanitari en general, en termes generals, a Catalunya. És un sistema sanitari que està ben valorat per la ciutadania, que és eficient, és a dir, que gasta molt poc en comparació als països del nostre entorn i que ofereix uns resultats en salut, una traducció amb la salut de la població, més que acceptable també si ho comparem amb els països del nostre entorn. Per tant, partint d'aquesta concepció, que tenim actualment un sistema sanitari eficient i que gasta poc, volíem denunciar que si implementem retallades d'una forma injusta, podem posar en perill la qualitat i les prestacions d'aquest sistema sanitari a Catalunya. Hem d'entendre que unes retallades que van entre el pressupost del 2011 entre el 10 i el 15% de, respecte a l'anterior pressupost, poden tenir un impacte en els llocs de treball de la població, en les llistes d'espera, en el tancament de quiròfans, en el tancament de plantes, en el tancament de llits i en l'espaiament al seguiment de crònics, per exemple, o a les visites més d'activitat preventiva. Per tant, té un impacte sobre la salut de la població. I, a més, és conegut el tancament de CAPs, el tancament de CAPs amb servei d'atenció continuada i el tancament de l'activitat quirúrgica o l'aplaçament de l'activitat quirúrgica. Es parla doncs, que s'ha augmentat les llistes d'espera fins a 30 de juny del 2011 de 55.000 persones a 70.000 persones i ha augmentat també el temps d'espera. Per tant, les retallades sí que es pot considerar que tenen un impacte sobre la salut de la població. I dit això, crec que és important assenyalar que hi ha alternatives. Hi ha alternatives des del punt de vista fiscal, des del punt de vista pressupostari, des del punt de vista de millorar l'eficiència del sistema sanitari sense tocar la qualitat assistencial. Crec que s'ha de fer una aposta, o la literatura científica i política de defensa del sistema sanitari públic considera que es pot fer una aposta en millorar la progressivitat del sistema fiscal, és a dir, equiparar-nos en fiscalitat a Europa, que paguin les rentes altes, que són les que paguen molt menys en comparació a les rentes de països del nostre entorn, i a més destapar el frau fiscal. Un frau fiscal que l'estat espanyol és aproximadament el 25% del PIB, d'economia submergida, i que en frau fiscal això es tradueix en uns 90.000 milions d'euros que l'Estat deixa d'ingressar. Per tant, és deduïble que aquí tenim molt de marge per recórrer abans d'efectuar retallades. I si algú vol millorar les bosses d'ineficiència dins del sistema sanitari, pot començar no per reduir les prestacions, el número de professionals sanitaris, no per augmentar les llistes d'espera, sinó per afectar aquelles partides pressupostàries susceptibles de millora, com és, en aquest cas, i és conegut per molta gent, la partida de farmàcia que realment té algunes bosses d'ineficiència. Per tant, en conclusió, el que podríem dir, a partir de les declaracions de Boi Ruiz, que deia que la salut no ha de ser una qüestió a ser assumida per l'Estat, sinó que és una cosa de responsabilitat individual, és que hem de considerar que el dret a la protecció de la salut està emparat pel nostre Estatut, per la Constitució, inclús per la Declaració Universal dels Drets Humans, i per tant les administracions han de fer els esforços necessaris per garantir la protecció i la prestació de l'atenció sanitària que ens mereixem. Que insisteixo, actualment tenim un sistema sanitari que gasta poc i que és molt eficient, però que si el retallem podem desnaturalitzar aquest sistema sanitari. I finalment, si em permeteu ja per acabar, dir que aquestes mesures de retallades van acompanyades amb unes altres amenaces que poden afectar a la qualitat, universalitat i gratuïtat del sistema sanitari. Ningú se li escapa que hi ha un debat permanent sobre el copagament, que la literatura científica ha demostrat que és una mesura ineficient i que redueix l'ús també de les prestacions necessàries i que a més afecta a les rentes menors i afecta sobretot a les poblacions més vulnerables, i també hem vist debats d'afavoriment de l'assegurament sanitari privat en detriment del públic, que poden totes aquestes mesures en conjunt afectar al sistema sanitari tal com el coneixem fins avui. Moltes gràcies, Lluís. Si us sembla bé, anem cap al ple? Anem cap al ple i com a mínim fem saber a l'alcaldessa on ens ha deixat el carrer, que hi hagi constància, perquè aquella gent que no sapigueu això, hi havia un ple municipal.